Us recordeu que de vegades us he dit per fer les notes que les fem junts, per fer algun article que els fem junts, o quan hem de fer un recull d'alguna investigació? Doncs avui farem una nota. D'una nota d'una cosa que vam fer la setmana passada. No és una nota, és un article. Oi que de vegades posem a la gent de... Hem penjat a la web de l'escola les fotos. Sí. I fem un escrit als mestres. Sí. Doncs aquesta no la farem les mestres. La fareu vosaltres. El tema, el que farem serà escriure per posar les fotos de la sortida de l'Àngel Ventura Park. Primer de tot, per escriure, tres coses importantíssimes. Penso, escric i reviso. Penso, escric i reviso, sí? Penso, penso en aquell dia. I si penso en el que vull escriure, preguntes que em vénen al cap. Idees. Jo vaig escrivint, eh? Que m'aneu dient. Que vam donar a menjar els animals. Menjar. Tirolina. Tirolina. Foto. Lianes. Foto. No portes... Menjar ben durant. Quedarà molt llarg, eh? Aquest paquet. Per començar a escriure... Un momentet, per començar a escriure no us ve res més al cap? A mi em ve al cap, per exemple, a on vaig anar? A la granja Ventura Park. A on? Com? Serien totes les preguntes que sempre deixem per escriure. A on? Quan? Qui o amb qui? Com? I què? I el què seria tot això. El que ja comença. Allò que tinc costum de fer de l'escric i després si hem de corregir ho poso en un altre color? Sí. Sí? Escriurem verd i si hem de canviar alguna cosa, amb taronja. I anirem escrivint, llegint, revisant, canviant. Sí? Com començaves? Jo començaria així. Dilluns. Per què has mirat cap allà? Perquè jo fico perquè el dilluns dia 8 del calendari diu Granja Ventura Park. Dilluns 8, diu el Jan. On estava aquesta granja, us en recordeu? Dilluns 8 de maig vam anar a la Granja Ventura Park en autocar fins a Viladecavalls. No m'agrada. A vosaltres us agrada? Ho veieu clar? Digue'm. I amb autocar no ho posem? Sí, no. Mireu com ho faria jo. Vam anar amb autocar. Sí, vam anar amb autocar a l'Aventura Park. Dilluns 8 de maig vam anar en autocar a la Granja Aventura Park. Que està a Viladecavalls. Que està... que està a Viladecavalls. Hem contestat ja quan? Així. No? Ah. I quan? Quan? L'esborro aquesta idea. A on? Quan, eh? A on? També. A on també? Com? També, en autocar. Ostres, qui? Tot cicle inicial. Va anar tot cicle inicial. Vinga. Revisem? Hem pensat aquestes idees, les hem escrit, ara les revisem. Els grups es van fer les monitores. Perfecte. Ara. I si fem així, què us sembla? Jo posaria qui va fer... Un momentet, jo posaria qui va fer els grups al davant. Les monitores. Al davant. Van fer, això ho deixem, els grups, aquí darrere. Les monitores van fer els grups. Per què hem dit? Per fer les activitats. Les monitores van fer els grups per fer les activitats.
Com? Millor o pitjor? Millor. Per què? Perquè una llorena pot amb els nens. Sí. Doncs jo aquesta frase la posaria en general o a la majoria, no? Va ser el circuit vermell. A la majoria va ser el circuit vermell? No. No què? A la majoria els va agradar el circuit vermell. A la majoria de la classe de la farigola, l'activitat que més els va agradar... Va ser la del circuit vermell. També volíem posar gràcies. No hem acabat encara. Això en tot cas al final, no? Sí. Ho poso aquí i després valorem. Encara falta això, però gràcies. Falta la idea... Digues? Gràcies, perquè el tenen de ficar gràcies. Estic totalment d'acord. Gràcies per què? Si no ens han fet res, ho hem fet nosaltres. Si no ens han fet res, ho hem fet nosaltres, què hem d'agrair? Alguns van visitar... Què van visitar? El castell de... El castell o un castell? El castell. El castell. No, un. Un. Un castell. Ells no saben que hi havia un castell. Un castell? De caixes. Un castell de caixes? M'agrada bé com has dit abans, construït amb caixes. Construït... Amb caixes. Amb caixes. De què? De plàstic. I com estaven aquestes... Una sobre d'una. I d'això se'n diu? Està? Una. Apilades. No, per finalitzar, has fet una foto? Va ser al principi, la foto. Doncs on t'ho posem? Podríem posar... Abans de les monitores. Abans de les monitores... Que ens vinguin a aquí, ens vam fer una foto. Mira, faig una marca aquí. Així com un asterisc. I la posarem aquí. Només arribar, vam esmorzar i després es van fer una foto davant d'un decorat de què? De paper. De paper, era? No, de falda. De cartró? De falda. De fusta. De fusta. De fusta. Però la Diana també ha dit una cosa molt important. I palla. Que semblava què? Que semblava que era una casa de... Una casa de... Quina part de la casa? Això va aquí, eh? Ho recordeu-se. Després diu les monitores, van fer els grups... I llavors ens havíem quedat amb el castell i ara sí que ens hauríem d'acomiadar o dir com vam acabar o... Així, mira. Alguns van visitar un castell construït amb caixes de plàstic apilades. Adéu. Per què us van donar, Silke, una entrada gratis? Per fer una excursió amb la família. Però si volíeu tornar amb la família? Sí. Qui ho va dir? Allà que noteu. Si no ho noteu vosaltres, us diré jo el que noto. Sí? Atenció, escoltem. Finalment, per últim... No. No què? No, per últim va quedar bé. Per què? Finalment... Perquè és el mateix. Finalment ens van donar... Finalment... Ens van donar una entrada gratis a cadascú per si volíem tornar-hi. I llavors ara sí que podem posar així com a fluenda, com al final. Dilluns 8 de maig vam anar en autocar a la granja Ventura Park, que està a Viladecavalls. Va ser una sortida de cicle inicial de tot el dia. Torno a dalt. Les monitores... He llegit això per l'asterisc, eh? Ara torno. Les monitores van fer els grups
per fer les diferents activitats millor, perquè una monitora, a la majoria de la classe de la Farigola, l'activitat que més els va agradar va ser la del circuit vermell. Altres també eren molt divertides, el toca-toca i donar menjar als animals de la granja. Alguns van visitar un castell construït amb caixes de plàstic apilades. Finalment, abans de marxar, ens van donar una entrada gratis a cadascú per si volíem tornar-hi amb la nostra família. Ens ho vam passar pipa. M'ha vingut al cap alguna cosa mentre llegia? Ah, que si l'article, si aquest text el volem posar a la web per posar la foto de primer, la foto de segon A, la foto de tercer, ai, de segon B, trobo que no és correcte posar a la majoria de la classe de la Farigola. Ara copio a l'ordinador com ha quedat.